Aquí, a la part alta d'Escaldes-Engordany, és on va començar el turisme a Andorra. La gent ja fa més d'un segle venia a prendre les aigües. I curiosament també és el lloc on es va obrir la primera botiga de bicicletes del país, el Comerç d'Andi. Vols fer-hi un cop d'ull? I tant. Mira, aquí abans hi havia una glorieta, saps? Que és on la gent venia a fer el ball i d'això, no? Fixa't, no ha canviat tant, sobretot la muntanya, saps? Estem a casa del Jordi Marquet, garantia gastronòmica del nostre país, un bon vi blanc, com diem aquí, El millor títol que tinc. que ens ha ofert un bon vi. És de la propietat del Monsieur Aubert de Vilena, que és propietari i, com podríem dir, el que ens ofereix el Romanec de Conti. Romanec Conti. El Romanec Conti, un dels vins més prestigiosos del planeta. A la Salut d'Andorra, el país de 7 estrelles, que heu de vindre a descobrir. Pam, para, pam. A Cal Marquet, Lourdes, s'hi entra fàcil i es marxa difícilment, perquè és tot tan bo i la companyia tan agradable. Mira, Lourdes, et vull ensenyar això, perquè no només hi ha l'artèria principal comercial, sinó que Andorra està ple d'altres carrers que han també botigues molt interessants. I jo no sé si és el tema, però aquí n'hi ha una que és molt especial. Anem. Però quan et dic molt especial, és que és una botiga molt especial. Andorra és un país ple de sensacions sempre agradables. I aquí, en aquest comerç, s'ofereixen sensacions molt sensuals.
més d'una idea. I això dona més de 2 idees. Si hi ha un lloc a Andorra de moda esportiva que és imprescindible visitar, és aquesta botiga, Kill Bill, a Escaldes d'Engordany. D'aquí no pots marxar sense haver adquirit l'últim de l'últim en moda. Andorra és molt coneguda per les botigues de perfumeria i cosmètica. La visita imprescindible és a un establiment com aquest, de la Júlia. Ja veieu, el servei excel·lent. Andorra és el país de 7 estrelles per la qualitat dels somriures de la gent. Doncs m'ha convençut i és molt important que tinguem present que la cosmètica no és només cosa de dones, sinó també dels senyors. I més aquesta de Júlia, perquè aquests productes, per exemple, estan fets amb aigua termal d'Escaldes d'Engordany. Hi ha coses que no passen mai de moda. A Andorra tampoc. Aquesta és una de les botigues on trobem estilogràfiques i complements d'altíssima qualitat. Les estilogràfiques, els objectes d'escriptura, són un dels mites dels col·leccionistes. Per exemple, aquesta pluma Franz Kafka és una peça gairebé única. Ara us ensenyaré la cava de cigars més gran d'Europa. Anem! Si sou aficionats als sabans i us voleu portar un bon record d'Andorra, aquí podeu adquirir una col·lecció limitada feta a Cuba de 600 caixes on hi trobareu la vitola amb el nom d'Andorra. És exclusiu, com el nostre país.
La joieria, la rellotgeria, els articles de luxe, els articles exclusius, les gemmes, les trobareu aquí, a un dels establiments més exclusius del Principat d'Andorra, el Mercat del Diamant. Jo me'n vaig a la primera planta a mirar rellotges. A Andorra trobem establiments molt especials, on realment trobes objectes exclusius. Aquest és un, la Casa Danesa. Si voleu fer un regal original, segur que no l'encertareu, perquè l'article només el trobareu aquí. Pons i Bartomeu, un establiment que està situat a la parròquia d'Andorra la Vella, a la plaça Revés, a ple cor de la capital del país, i que fa 60 anys que es dedica a vendre joies, rellotges i art de taula. L'art de taula és una especialitat d'aquesta casa. Realment no és gaire conegut, que et pots gaudir de la millor gastronomia, ajudat d'uns bons plats, d'uns bons coberts i de tots els accessoris que fan que aquesta experiència gastronòmica sigui inolvidable. I aquí tenim un bon exemple del que ens poden oferir a Pons i Bartomeu. L'originalitat d'aquesta peça, d'agafar un peu, d'agafar una copa gairebé i posar una espelma dintre. Això no té preu i està a les millors botigues de decoració del planeta. I també a Andorra.